Gràcies. Ai, hola, nens i nenes, què tal, com esteu? Disculpeu, és que m'acaben de portar el correu. Ara estic per vosaltres. Factura. Factura. Una altra factura. Ai, factura. Factura, factura, factura. Aquesta sí que és important. A veure, per Sereno Isidro. Què tenim aquí? Aviam. Estimat Sereno Isidro, espero que estigues bé de salut, bla, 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 bla. Ses majestats, els reis mags d'Orient, aquest any tornarem a emmagatzemar les joguines al cúbic i els infants el podran visitar i faran cabalgada! Sí! Sí! Faran... Ei! Que faran cabalgada! Sí! Quin dia d'emocions avui! Us explico, nens i nenes. Aquest any, els Reis Mags d'Orient tornaran a fer servir el cúbic com a magatzem de joguines. I els dies 2, 3 i 4 de gener el podreu visitar i veure com funciona. I el dia 5 de gener hi haurà cabalgada de reis! Sí! Doncs vinga, anem a preparar-ho tot. A veure... tasques a fer. Netejar la clau. Sí, què més? Posar la catifa vermella, comprar paper de regal i recollir el llistat dels nens i nenes. Clar, vaig a buscar-lo. Aquí la tenim, la llista de tots els nens i nenes de Viladecans. Vinga, comencem. Eric, el Jordi, el Gerard, la Nora, el Mohamed, el Marc, la Martina... Jana, Fàtima, Noa, Gerard, Paula i Gabriela. Ja està, per fi.